Des d'Esquerra insisteixen en no tractar com a marginats aquelles persones que passen per dificultats econòmiques. Per això proposen crear a Sondureta un hotel de baix cost per a aquells que no poden pagar un lloguer. Jo el que proposaria seria que aquest edifici públic se convertís en un hotel popular, que una d'aquestes companyies, allò de dedicar-se a fer actes de beneficència a la seu, fes un acte d'acció popular i en 10 euros paguessin venir a dormir aquí.